La intenció de l'exposició és d'explicar què van ser aquests bombardejos que hi va haver a Figueres, que ha estat un tema, diguem-ne, només reduït pel coneixement dels especialistes o de la gent que ho va viure. Això fa part d'una història que només coneixem encara ara parcialment i, per tant, aquesta exposició no és sinó un esgraó més d'una investigació per poder reconstruir què foren aquests bombardejos que convertiren Figueres en la segona ciutat, després de Barcelona, amb majors víctimes per bombardeig. Explicar per què i explicar també, sobretot, la vivència de la gent que ho va poder viure. No? Aquest seria l'objectiu.